Doncs la principal novetat ve motivada per l'esdeveniment extraordinari que hi ha aquest any, que és la 30a edició del concurs. Quan hi ha una edició així, la xarxa ens volquem perquè és la gran festa major, no?, del món casteller, i aquest any el que farà és que en lloc de 18 diades en fem 19, perquè farem la Mercè, que coincideix amb el dia del concurset, i el que farem és que per a les televisions directament implicades, doncs, en tots els casos es podrà veure a la xarxa Més en simultani aquesta diada doble, i a les que no són televisions directament afectades el que farem és que aquell dia serà un gran diumenge casteller, perquè farem en directe el concurset i després es podrà recuperar la diada de la Mercè. Aquesta és una de les grans novetats. També que tornem a fer una retransmissió de diades universitàries. És veritat que les colles estan vivint la temporada amb molta intensitat, de fet porten moltes setmanes assajant i de fet ara que portem pràcticament, com aquí diu, 2 mesos de temporada, doncs estem veient que les colles estan a un nivell altíssim i que es preveu que serà una temporada molt enèrgica i amb moltes ganes de concurs, i això es nota ja a les places. Sí, enguany amb aquesta 30a edició una mica vam estar començant a treballar l'any passat amb una sèrie d'enquestes que vam fer a tot un seguit de gent experta del món casteller i vam arribar a un seguit de conclusions que l'any passat, per exemple, la taula de puntuacions ja vam canviar algunes estructures, la puntuació, i seguirem treballant per millorar aspectes tècnics o aspectes del concurs en si. Les alçades que estem de temporada i veient com està funcionant amb totes les colles, no només segurament a les colles capdavanteres, sinó totes les colles del món casteller, doncs preveiem potser un dels millors concursos. Home, doncs el concurs de castells és una de les fites a nivell del fet casteller més representatives. És una mostra també que transcendeix el país i arriba a tot arreu, per tant a tot el món. Per tant, és una fita clau en el calendari. Des de la Generalitat, evidentment, tot el suport al fet casteller forma part de la nostra singularitat, és una de les expressions més representatives de la nostra cultura popular. Tarragona ja és la seu consolidadíssima del concurs de castells i per nosaltres, evidentment, és un orgull, no? Som el cor del món casteller, la ciutat de Tarragona. Ens espera un gran concurs i nosaltres, com sempre, estarem a l'altura del que convingui.